Hola, som la Laia, la Mari i l'Aina i us explicarem què hem fet aquesta setmana al treball de síntesi de l'Institut de PUIG-REIG. Aquesta setmana vam haver de fer un treball de síntesi sobre la caminada, que havíem de tenir en compte, per exemple, l'hora, quants quilòmetres faríem. Després també vam fer una previsió de si haguéssim de fer avituallament, el menjar, i també vam fer altres activitats treballant totes les assignatures, però tot en relació a la caminada. Avui em posarem a prova la caminada, ja que els de primer d'ESO anirem fins a Vilanova i una caminada que hem organitzat. Tot això s'ha fet en memòria del professor Nino. Hola, bon dia. Avui som divendres 26 de març i iniciem amb els alumnes de segon d'ESO una caminada fins al càmping d'aquí a PUIG-REIG. Fem una mica de senderisme, visitarem l'església romànica de PUIG-REIG i farem una miqueta de jornada especial, primer perquè venen les vacances de Setmana Santa, però també en recordo del company Nino, que ens va deixar el mes de desembre, i ell sempre l'organitzador d'aquesta jornada, i bé, també la fem en record i homenatge a ell.